Oi que alguna vegada us han dit «ets al mig com el dijous»? Perquè el dijous és el quart dia de la setmana i està ben bé al mig del nostre calendari setmanal. Doncs bé, les nostres comarques d'interior són com els dijous. Estan entre les comarques de muntanya i les litorals. No toquen al mar ni tenen muntanyes gaire altes. Veiem com són? A les comarques d'interior, les temperatures són extremes. És a dir, a l'estiu hi fa molta calor i a l'hivern molt fred. Sovint, a l'hivern, tenen boira. En diem boira d'irradiació, que és diferent de la que es dona a la costa. I un altre fenomen molt habitual és que hi glaça. Les comarques d'interior es troben principalment a la zona de la depressió central, amb un relleu suau, valls planes i altiplans. Terrenys plans però elevats i amb unes vistes brutals. Les travessen rius importants com el Segre, l'Ebre, el Llobregat i el Ter. I això els dona molta riquesa fluvial, centenars de fonts naturals i brolladors. Són terres molt fèrtils on l'agricultura és molt important. Hi ha molts camps de conreu de secà, que produeixen una gran quantitat de cereals, i els camps de regadiu, on es cultiven hortalisses, fruites i verdures. Un moment, que potser vaig massa de pressa. L'agricultura de secà creix únicament amb l'aigua de la pluja. És la més antiga i la més típica d'aquest territori, perquè no necessita que la reguem. En canvi, l'agricultura de regadiu sí que ho necessita. Són zones molt populars per la producció d'un oli i un vi boníssims, reconeguts arreu del món. I també per la ramaderia, que és la cria d'animals per aprofitar-ne els productes que ens donen. Llet, ous, carn, cuir, llana... Si les comparem amb les comarques de muntanya, estan més poblades. Hi viuen moltes més persones, perquè és més fàcil d'accedir-hi i, per tant, més fàcil fer indústria o vies de comunicació. Com que no hi ha grans contrastos d'alçades, són ideals per fer senderisme i rutes en bici. Els paisatges són molt variats i especials, alguns naturals, com Montserrat, i d'altres fets per la mà de l'home, com els embassaments, les preses o els parcs eòlics, necessaris per aprofitar els recursos naturals. A Supercampus us portem a conèixer territori i ara us toca posar-vos a prova. Les comarques d'interior no tenen valls i planes, rius, mar o muntanyes altes. Quins fenòmens meteorològics són típics de l'interior? Glaç, boira i inversió tèrmica? Boira i molt vent? Tornados i huracans? O calamarsades? Les comarques d'interior catalanes es troben principalment al Pirineu, al Delta de l'Ebre, a la depressió central o al litoral. L'agricultura de secà es rega cada dia amb aigua de mar, no es rega, creix amb l'aigua de la pluja o amb l'aigua dels pous.